Hola de nou. Benvingudes. Ara us portem un nou repte. De tots els comentaris rebuts hem seleccionat un dels reptes. Ens l'envia l'usuària Cleopatra726 i és el següent. El repte consisteix... Explica'l tu perquè saps més. No ho sé, ens ho envia la Cleopatra i proposava això de... És que jo ho he buscat en la versió anglesa. Qui té més possibilitats de fer segons quina cosa? I he buscat el tag, sempre sortien coses guarrindongues, i llavors l'he buscat en anglès, que són més seriosos, i he posat couples. Who is most likely to, es diu. I bé, doncs farem això, no? Aniré llegint... El who is most likely to. Aniré llegint preguntes i anirem contestant-les. Però com es fa aquest repte? És a dir... Com el 25 preguntes? No, saps què faria jo? Llegeixes la pregunta, ens tanquem els ulls, assenyalem qui creiem que és dels dos i després ho diem. Vale? Vale, va. Qui és més probable que s'adormi primer? Jo. Bueno, és que és molt raro. I això de tancar els ulls, Adrià, no. Sí, Guiu. No. Aixequem una targeta que digui Adrià o Guiu. Ah, vale. Fem amb aquelles cartolines? Mira, el meu color preferit és el vermell, el teu el verd. Ja veus, tio. Ja veus! Pum! Explosió mortal. Sensual. Estàs preparat? Sí. Qui és més probable que s'oblidi de per què ha entrat a una habitació? Adrià, li passa sempre. Em diu... Bueno, no, te'l trobes parat a mig d'habitació amb la... Em passa cada dia, o sigui, cada dia no ho sé, però... Em passa sovint, però és que no cal que entri a una habitació, o sigui, pot ser que vagi d'una punta a l'altra del menjador, que s'aixequi del sofà, que m'aixequi i ja no recordo per què ho anava a fer. Si és culpa del mòbil, sempre vas amb el mòbil així... Que no, que no és això, passava tota la vida això. Ja, sí, ja, ara. Qui és més probable que s'oblidi d'un aniversari? A veure, volem confessar una cosa. Havíem gravat quatre preguntes. I clar, ens havia quedat supernatural perquè no ens les esperàvem i les hem comentat normal, però clar, ara ja les hem fet. I el problema és que ara estem sobreactuant. És que no havíem posat a gravar el mòbil. L'Adrià no havia posat a gravar el mòbil. Qui és més probable que s'adormi abans? Jo. En Guiu tanca els ulls i literalment ja està adormit. Però literalment... Ara no em passa tant. L'altre dia va dir, va, anem a dormir, tanquem... L'altre dia no, ahir. Va, anem a dormir, tanquem el llum. Vale. Passa mig minut. Li dic, Guiu, ja estàs dormint? No ho vaig dir. Sí. I ja no vaig sentir res, ja no em va contestar. Mig minut. He de dir que algun cop t'he ignorat, perquè si et contesto em desperto. Però ahir no va ser el cas. Qui és més probable que li agafi cangueli el dia del casament? L'Adrià, definitivament l'Adrià, perquè es volia casar i ara ja no es vol casar amb mi. Qui és més probable que publiqui una foto sense un petó a Instagram? Que no sé, a mi mai em fa fotos, l'Adrià. Però els dos són igual de iguals. Que ara que et sembla que em fessis fotos en tant en tant, si és a casa, en el confinament, amb el xandall, amb els mocs dels nens, que sempre m'enganxen mocs, o hem tocat el plat en això, doncs no. Qui és més probable que compri a un altre un regal que no li agrada? O que ho diga? No, soc jo. Pues que soc molt especial amb els regals. Bueno... Jo crec... A veure, algun cop t'he dit que guai! O no? No ho sé. Tampoc em fas gaire regals. Jo veus que amb el faig em fa il·lusió. Va, tira, canvia de... És veritat. Canvia de pregunta. Espero que n'eixin moltes, perquè on n'eixin poques ens quedarà un vídeo de merda. Qui és més probable que porti una joguina sexual al llit? Sí. Hola, no m'ho he llegit gaire bé, aquesta la salto. Sort que ha dit, en anglès són més, com es diu, dignes? No són tan guarrindonguis, però això és molt guarro, tio, jo soc una persona decent. Qui és més probable que la tingui? Jo he aixecat el meu, però no sé ben bé per què. Perquè sempre crides, la vegada aquella que vas discutir-te amb una senyora del carrer perquè estaves pensant un cartell, bueno, quina vergonya. I aquesta senyora després la vaig conèixer al cap d'un temps i era una bellíssima persona, però aquell dia em va fotre una bronca que jo no me la mereixia i em vaig ficar, doncs clar, òbviament. Et vas ficar com un bulldog? Pues sí. Qui és més probable que comenci el sexe?
és que l'Adrià és una puta ameba. No, és veritat. Qui és més probable que s'adormi mirant una pel·li? Tu, t'adorms sempre mirant pel·lis, s'ha de pensar. Sempre que Que no és t'adorms veritat, o sigui, sempre no. Però m'adormo. Però sempre, és veritat. M'adormo. Qui és més probable que digui paraulotes davant d'un nen? Aquí. Bueno, jo. Que l'altre dia el nen deia, hòstia puta. Ja, és veritat. Qui és més probable que escrigui un poema d'amor? Perquè tu no escrius. Jo no escric No poemes. saps escriure. Bueno, si fa altres coses, escriure no. Bueno, mira, escriguiu i li he dit amb un punt i m'havia fet un cercle, jo. Li hauria fet un cor i no m'ha deixat. Qui és més probable que es faci un tatuatge horrible? No. Bueno, Jo no ho faria. Jo diria l'Adrià. Jo no em faria un tatuatge horrible. No, però mai se sap. Qui és més probable que faci la migdiada tornant al dia? Però voler o sense voler? Suposo volent. Eh... I bueno, i sense voler. A veure, és que a mi no m'agrada fer la migdiada. Em llevo desorientat, de mala llet. Jo és que pel matí em llevo de mala llet. Cada dia. I és que després de dinar, quan els dies que estic sol, que és quasi sempre, m'estiro al sofà i dic, va, tancaré els eixamons. Saps com els gatets quan es lleven? Ai, quan neixen. Que els gatets no poden obrir els ulls. Ai, pobres. Jo em llevo així. Vaig així pel... Qui és més probable que tingui un accident de cotxe? Però no el tindré. Ets tan temerari, però tant. Jo m'agafo, sabeu aquella maneta que el teu cotxe ja El no meu té? cotxe no té. No sóc tan temerari. Jo ho passo malament, tu. Bueno, però... Ho passo tan malament que a vegades l'Adrià condueix i jo tanco els ulls per no veure la mort venir. És una cosa absurda, però em relaxa. Qui és més probable que comenci a cantar una cançó de pop de la ràdio? Ja veu veure com canta en Guió. A més, que per terrejar cançons que se sap, necessita els auriculars. Qui és més probable que deixi la seva feina per un impuls? Pobre de tu. Pobre de tu. Però és més probable. Te la tallo. Però és més probable o no és més probable? No, jo tinc molt d'aguant. Jo soc impulsiu. Soc molt impulsiu. Qui és més probable que vagi a una platja nudista amb els seus amics? Jo no. Pues ningú. Cap dels dos. El meu cos és meu. Mi tumba. Qui és més probable que ignori el seu telèfon mentre truca a la seva mare? Repeteix la pregunta. Qui és més probable que no agafi el telèfon si la seva mare el truca? Anava a dir que tu, però és que tu també li agafes Jo sempre. li agafo sempre a la meva mare. Qui és més probable que rigui durant un funeral? Tio, a mi em va passar. Ah, doncs els dos. A mi no m'ha passat Ho és, mai, pues. Però no, però és una cosa, jo no sé per què et va passar a tu, però és que jo tinc riure nerviós. A mi expliquen coses serioses que no són de riure i és que em ve el riure nerviós i em fa vergonya perquè com em vegi... Clar, m'aguanto i puc aguantar-ho, però el dia que no, què? No sé, jo estava plorant de riure. Aguantant-m'ho, però... Qui és més probable que es posi xerros per una tonteria? Mi cruz. Societat heteropatriarcal és el que m'ha ensenyat, no? Bueno, Qui és més probable que oblidi els vots nupcials el dia del seu casament? Es fan vots nupcials. jo què sé. Això és una Però que has maricarada. dit oblidar, he dit jo. Ja, sí, segur. Oh! Qui és més probable que s'oblidi els plats a la pica durant migdies? Un dia vaig fer la prova, va estar No. 5 dies amb la pica plena, que m'havia de rentar el cobert si el volia fer servir. Perquè no el rentaves. I a partir de llavors vaig decidir rentar els plats jo cada dia i llavors anar-li tirant a la cara a l'Adrià i ella em diu que bueno, no té temps, però... Qui és més probable que triï una pel·li horrorosa per mirar? Horrorosa de quin sentit? Apestosa. Tipo, el TV3 els diumenges a la tarda. O American Pie. Però Amèrica, Al el final- dir-ho tu? Sí. Ah. No, perquè em proposaves alguna cosa. Qui és més probable que guanyi un joc de taula? Jo. Depèn. Jo, perquè tu te la sudaven molts. No, jo no és veritat. Però t'inventes coses.
sempre. Qui és més probable que s'enfadi jugant al Monopoly? Jo, evidentment. Jo odio el Monopoly perquè sempre em discuteixo amb tothom. Qui és més probable que s'enfadi, rotllo jo, tirar les cartes perquè perdo un joc de taula? L'Uno, a la meva vida, està prohibit i desterrat. He perdut molts amics jugant a l'Uno. Perquè tothom s'inventa les normes. Qui és més probable que porti un gos abandonat a casa? Però no entrarà. Qui és més He vist aquí no sé què de porno i te l'has saltat. Qui és més probable que gravi una pel·li porno? Cap dels dos. Pots això. Qui és més probable que dormi fins a la nit? Jo? Sí, perquè a mi no m'agrada dormir tot el dia. I tu podries passar tot el dia dormint, si ho has dit sempre. Bueno. I dorms. Però és que fa tants anys que no ho puc fer. Però m'és igual, ets tu o no ets tu? Em refereixo al principi de la nostra relació. Jo sóc una persona superactiva que m'agrada estar tot el dia fent coses. I jo podria passar tot el dia dormint. No he gaudit un cap de setmana sencer. Allò. Quan marxes de concert és quan gaudeixo. Bueno. Tal com em poso al llit, no em surto fins que tornes. Qui és més probable que llenci les coses de l'altre, la grossa? Perquè tu guardes molta merda. Que me n'he donat que en Guiu també en guarda molta. Com qui? Molta. L'altre dia vaig estar mirant i en guardes molta. A on? A caixes de per aquí. Qui és més probable que cremi el sopar de l'altre? En Guiu cuina molt més malament que jo. Saps què passa? Que mentre cuino, multitasking. Reto plats, paro taula... No pots dir multitasking si acabes de dir que se't cremen les coses, perquè multitasking seria fer-ho i fer-ho bé. No, estic fent 1000 coses alhora i algunes surt pitxi-patxar. Que sí, que va. Que la carn em surti una mica més rostideta, pitxi-patxar. Però escolta, és seca? Qui li diu? Jo he comprat aletes de pollastre perquè me les facis. Jo he comprat costelles perquè me les facis. Jo he comprat coixetes. És veritat. Ah, doncs sempre m'ho dius. Sí, I saps que cuino malament. Bueno, perquè aquestes sí que les no, però això sí que et surt bé. Llavors dic, mira, Però que te'n com surt. si ell. Qui és més probable que faci trampes? A on? A qualsevol cosa. Bueno, jo al Monopoly soc molt trampós. Bueno. Jo és que quan vaig repetir segon de batxillerat... Fer trampes? Calla. Jo vaig repetir Fer segon... trampes? Calla. Jo quan vaig repetir segon de batxillerat... Jo abans feia moltes xuletes a segon de batxillerat i algun curs abans també. I quan vaig repetir vaig dir s'ha acabat fer xuletes, és enganyar-se un mateix. I des d'aleshores que ja està. Jo mai m'he fet cap xuleta. Molt bé. No m'ha fet falta. No m'ha fet falta. Però és que a mi em feia falta perquè no feia res. Ah, no. Fer trampes diré que t'aixeques i bec de la teva Coca-Cola i no t'enteres. Això és fer trampes. O t'agafo coses del mes. Qui és més probable que robi el sabó d'una habitació d'hotel? Bueno, no sé si tu ets probable, però jo ho faig. Espera, jo ho agafava, però després em feia malbé perquè... Per què vols sabó d'hotel? Bueno, O sigui, no. perquè és gratis. Si diguéssim tovalloles... També. Qui és més probable que assassini un estrany després d'un atac de ràbia? Vull pensar que ningú. Guardes. Per què estàs enfadat? No, perquè ets No? Ja està, s'ha acabat No, el vídeo. no. Ja entra el vídeo. Va, vinga. No, s'ha acabat el vídeo. No. Demanen perdó. No, perquè Guiu... em fa Demanen ràbia. perdó. És que no té Demanen res. perdó de M'has dit Perdó. fa com els anys petits. No, que ja no està, entra. va. Vinga. No, veiem que no. Amb carinyo i amb amor. Ah. Les coses s'han de fer amb carinyo i amb amor, si no la gent ho veu. Va, para. Vinga. Mira'm, cara de content. Si no la gent no s'ho creu. Va. Qui és més probable que es gasti molts diners o diners amb objectes absurds d'una botiga de regals? Regals estúpids. Qui és més probable de callar i no dir res quan està molt, molt enfadat? No. Jo ja saps que quan estic molt enfadat em callo i me'n vaig i no parlo amb tu. No, però no saps el que jo em callo. M'és igual. És igual, Sí. ja veuràs quan obri. M'és igual. Ah, què vols dir? Que tu calles però no dius res en el moment i no sé que t'has enfadat? Sí. Ah, bueno, sí, a vegades em noto que estàs enfadat però me la sua, no dic res. Home, se'm nota molt preocupat. Molt feo, això. No, perquè què? Ets de... T'enfades per mil gilipollades. No, Sí. perquè no rentes el plat.
Qui és més probable que es mengi una bossa de patates sencera? Jo? Jo no menjo guarrades. No, jo, bueno, t'aporo. Tio, para de fer-te la sorpresa amb coses que saps que no. Tamany industrial? Jo... Si acaba de sopar i s'agafa unes rodes d'aquelles... Un dia, la meva vida. No, ho has fet molts cops, coses d'aquestes. I després va agafar la nata i les maduixes i va seguir menjant. Però això va ser un dia, que És igual, fer per provocar. és... No, qui és més probable que passi una setmana sense dutxar-se? Més probable és a dir, Més probable. no passaria, però és que jo... Potser 5 dies. Però és que jo necessito dutxar-me cada dia pel matí. I per molt que m'hagi dutxat a la nit el dia anterior, perquè eres al gimnàs. Una guerra hauries d'haver passat. Em dutxo, és que no puc. Necessito la dutxa, és el meu ritual. Necessito la dutxa per despertar-me. Qui és més probable de fer fotos a l'altre mentre dorm? Tu, perquè jo... Tu no fas fotos. Qui és més probable que robi tots els mantes i llençols? Us ho veu en un hotel? Els mantes i llençols, jo no robaria llençols. Sí. Sobre el cotxe. És gratis. No, és gratis, de l'hotel. Qui és més probable de perdre les claus? Tu. Qui és més probable de perdre les claus de l'altre? Puto Adrià, m'has perdut les claus del cotxe. Qui és més probable que s'oblidi de pagar una factura? Jo no pago factura. Turn down for what? Que somriure. Que no tens res al teu nom. Tu et morissis avui i ningú s'enteraria, tu. Ai, Déu. El cotxe, tio. El cotxe, el cotxe. Qui és més probable de guanyar un reality show? Jo no aniria mai a un reality show, per tant, això. No és probable. Jo no aniria mai, però tinc més probabilitats jo d'anar... Estem parlant de probabilitats, no de fets, per tant... Bueno, si em paguen molts diners. Paguen molt diners. No, home. Qui és més probable d'anar... d'abans de sortir de festa, quedar... És el típic que la gent queda per tajar-la abans d'anar a la festa. Ah, jo abans ho feia, però ara no. Per favor. Guiu. No sé, a mi aquestes coses m'animen. No, però a veure, en plan, no quedàvem abans per tajar-la. Quedàvem abans per fer botellón. Però allà mateix, o sigui, no a casa d'algú i després No, anàvem. això. Sí, Vale, però... jo ho he fet molts anys. Qui és més probable de dir que no vol quedar per quedar-se a casa mirant sèries? Quantes vegades ho heu fet? 3.000? 5.000? 6.000? Pam, sortir. Qui és més probable de fer feina voluntària? Depèn de quina. Però jo sempre m'ofereixo voluntari per fer-ho tot i sempre ajudo a tothom, com lo de l'altre dia. Jo si és feina que no hi comporta relacionar-se, qui és més probable de queixar-se si el seu amic li deu 5 euros? Estem parlant de probabilitats. Probable, però jo no ho faig, perquè no deixo diners als amics. Diners i amics, no. Jo soc d'aquelles persones que a mi me suen els diners, en plan, no és que me la suïn, Li suen, per això no té. però si una mica em dona 5 euros li deixo i no m'és igual que me'ls torni o no. I amb aquesta pregunta acabem el vídeo ja. Fa ràbia, perquè me'n queden 50. En queden moltes. Si us ha agradat aquest vídeo, ho deixeu als comentaris. I feu likes. Si arribem a 300 likes, fem el següent. Màrqueting. Compartiu, subscriviu-vos i... I això.